Bueno, hola. Bones. Què tal? Bona tarda. Bé, aquí estem deslocalitzats, no? Avui estem a l'aire lliure disfrutant del bon temps. Avui a les adoberies de Vic, sí. La clota. Sí, falta una taula de formatges. Així, començar a tirar fatu. Home, com que fan el Làctium, els hi podríem anar a demanar. Estan fent el Làctium? Dissabte. El fan aquest cada setmana, dissabte. Sí. Que pesats que són. Òbviament, no es poden jurar els Làctium, els Càrnium... Bueno, ara anava a dir tonteries. El Veganium. Bueno, sí, va, anem pel dia. Sí, som-hi. Vale, què... com van anar els Sant Jordis? Els respectius Sant Jordis de tothom. El Sant Jordi d'un llibreter és bastant avorrit, tot sigui dit. No, sí, impossible. Hi ha molta feina. A vosaltres us agrada molt, a nosaltres ens agrada que a vosaltres us agradi, però nosaltres tenim molta feina i llavors tampoc ho disfrutem gaire, però... Que són molta feina els dies previs, també, imagino, tota la setmana. Moltes feines els dies previs, molta feina el dia de Sant Jordi, que tot passa molt ràpid, quasi no te'n dones compte, però és molt maco que hi sigui, és molt maco que és un dia que és molt maco que la gent el pugui disfrutar. La feina dels dies previs, que és de tenir els llibres? Que vosaltres us penseu... Obrir caixes, no? Vosaltres us penseu que el dia de Sant Jordi vosaltres us lleveu i hi ha les parades plenes de llibres als carrers. Però fer que els llibres estiguin a la parada genera tot unes coses i tot unes dinàmiques que són com bastant intenses. I això. Però quan us lleveu i trobeu les parades al carrer plenes de llibres i tothom molt content, hosti, això mola molt. Això és xulo. I es va vendre bé? Ha estat un any que ha estat com el Sant Jordi i tenia com un plus que era que la gent tenia moltes ganes de sortir aquest any, amb tot el que significava haver acabat el confinament, que crec que al cap de dos dies ja tothom sabia que el confinament s'havia acabat, tothom tenia ganes de trobar-se amb familiars, vull dir que aquest any era tot, hi havia com un plus. Què et van comprar? Quins hits vas tenir? Nosaltres, per sort, som una llibreria que venem molt, venem molts títols diferents. I llavors no som com un supermercat que tenen tres o quatre llibres i si allò va manent aquest, sinó que em costa molt saber quin és el que hem venut més perquè hi ha molts títols diferents i és que tampoc ho miro mai el que hem venut més, però sempre queda molt repartit, que a mi m'agrada que passi això. Home, pel llibreter és fantàstic, no? Bueno, crec que pels autors també, hosti, és molt millor que n'hi hagin molts de diferents. No sé, Martí Sales, Sí, el del Martí va sortir... em vas anar venent? Sí, no sé, molts títols, eh? Coses de l'altre editorial, l'Angle, de Viena Editorial, també tenen una col·lecció que es diuen Els petits plaers, que també la gent els estan agradant molt, són noveletes petites i curtes, molts títols diferents. Que bé. Sí. Pel Guaix també n'hem venut molts, coses d'Anagrama... Heu vist el discurs del Pol Guaix o no encara? No, tothom en parla per això. Dijous ve la llibreria. El discurs de Sant Jordi. Sí. Jo sí que l'he vist. I més a més, jo el vaig veure a ell just després del discurs, al migdia. Vam dinar junts amb uns quants d'Anagrama. En aquell moment encara no havia vist el discurs, però llavors el vaig veure. I molt bé, molt bé. Molt a tope, en Pol, sí. És bastant guaiongo, s'ha de dir. Jo el vaig veure un tros del discurs i la veritat és que me l'he tornat a veure perquè el vaig escoltar i no aconsegueixo recordar el que deia. Vaig sentir una cosa així del guany que parlava de guanyar-se la vida escrivint o no, això, que em va fer mandra, però és una mandra automàtica que em surt a vegades a la que veig qualsevol persona parlant. I que la gent parlant li públic, que la gent, que si li presten atenció a algú, que no sóc jo, vull dir, el primer que penso és que em vaia imbècil. Però, bueno, va estar bé, una miqueta així, com, bueno, però sí que entre fer una mica el punky i estar allà amb la institució i fent la feina. Jo tinc moltes ganes de llegir-li el Napalm al cor. No ho he fet encara, però el tinc i el vull llegir molt properament. He llegit trossos i és potent, eh? I està bé que tingui aquesta repercussió i vagi agradant. És un llibre molt bo. I just ha sortit un poemari, em sembla, ja, o alguna cosa així.
Sembla que vaig veure fa res la foto d'una cosa que em sembla que és un poemari d'en Paul Wasch que ha sortit o que podria haver sortit una mica abans. I ell en té almenys un altre... de poemari segur, però no, res, no molt, molt recent, que jo sàpiga. Va guanyar un premi de l'Abreu, l'Abreu Editorial, i no sé si té res més, si d'allò podés algun nou d'ara aquests dies. Potser sí. Investigarem. Sí. I tu, García, què tal, altre Sant Jordi? Home, jo, el meu va ser el millor de tots, que penseu aquí. No, jo vaig començar el dia a la Vila de Gràcia, com no pot ser d'altra manera, i vaig començar molt bé perquè jo em pensava que havia de currar aquell dia, encara que tenia previst anar-me escaquejant per anar fent visites a les parades, però va resultar que no, que havia demanat festa i no me'n recordava, així que vaig tenir sorpresa que tenia festa. Amb això que vaig agafar i vaig anar a Plaça de la Vila, que aquest any allà és on havien fet les... una mica s'havien ajuntat bastantes parades, bastantes de les editorials alternatives. Va muntar una mena de galliner a Plaça de la Vila. Quan vaig arribar allà hi va haver un punt de disgust perquè bueno, ja trobes allò com les balles, el segurata, fes la cua, el termòmetre o això. Però bueno, que allà estava Males Herbes i estava l'altre, que ja fa bastants anys que comparteixen parada i que és el lloc més divertit de tot Sant Jordi. Sempre hi ha molta cervesa, en aquesta manera. Sí, jo aquest any els hi vaig portar croissants. M'ha sortit molt més barat de portar-los una safata de rebosteria bona que no de birres que els havia comprat. I això, ja estaven allà, pues, l'altre, ves allà i just arribar em vaig trobar en Ramon, en Ricard, així parlant de les nostres coses, i em va dir, hòstia, tens que anar a aquesta parada d'allà, de Sahalin, que és brutal, t'agradarà molt. Gràcies. I això que vaig anar a la parada de Sahalin, que és una editorial que jo diria que és una cosa que és com per beatniks, que... Però, bueno, per gent que li molen els beatniks, però li fa el pal al budisme, i això és coses més catetes. Gent amb escopetes, japonesos, sí. Dragstore Cowboy... Tenen molta cosa així de natura, no? També, sí, un punt d'anar-se'n a viure a la cabanya en el bosque o així. I, bueno, em vaig firar a la parada Sahalin, que no porto cap llibre perquè els tinc a Barna, però em vaig comprar en Cris... Pròxim dia. El Lejos del Bosque del Cris Ofut. Aquest és un auto molt bo, l'Ofut. Sí, jo tenia el meu padre el pornògrafo, que em va molar bastant, i ara doncs, he agafat aquest de contes. D'aquest en podem parlar un dia, perquè és un llibre molt bo, eh? Fem. Doncs vinga. És aquesta cosa de parlar de la família, els records, això, els traumes que t'emportes, de la família... És un llibre molt potent, eh? Pues li fotrem. I em vaig agafar Los Amo de Zai, l'Indigno de Ser Humano, que ja me l'havia llegit, però el volia tenir, i Dragstore Cowboy, que no me'l llegiré mai, però el volia tenir. És un clàssic, també. Sí, sí. Em feia il·lusió. I durant la volta per allà hi havia una editorial que no sé quina era, hi havia els de Blacky, tot l'exèrcit de gent de Blacky hipercafeïnada venent llibres de colors llampants, molt bé, molt guai, no estic massa al dia. Home, han tret però... aquell el Matadero 5, que és super fosforito. Han fet una edició molt xula, bueno, que tenien maco, el manual aquell de català, que no sé si és l'any passat ja, que hi havia implicada l'Olga Capdevila, sí. I el Ferrús, i això. Sí, sí. I una parada que venien llibres d'aquests... de... com aquests llibres infantils per adults, amb coses guais. N'hi havia un que era la història del Plunk amb plastilina. I eren fotos de grups de plastilina, que vaig estar mirant i ai, que xulo, però dic, si jo no tinc una tauleta del cafè per fotre aquesta merda, saps? O sigui, la plastilina era física. No, Irene. No, era un llibre així de com d'imatges, diguem, de fotos. Got it. I bueno, i vaig anar passant el dia per allà, va aparèixer l'Edu Vila, el tio que maqueta els llibres de Males Herbes. En Valero Sant Martí va dir que vindria, però va tenir un problema de diarrea i no va aparèixer. Però en Sant Jordi és molt dur, eh? Sant Jordi, sí. És molt dur. Però en Ramon Mas estava molt content, deia que estava sent el hit d'aquest any, que una nova generació de lectors estava redescobrint el Valero. Va, molt bé. Vaig conèixer el tio que va escrit les històries del Maxeti, que és un recull de contes sobre l'antic Egipte que ha tret Males Herbes. Sí, que és aquell tan gruixut. Sí, que tothom em parlava molt bé. L'Edu Vila me'n va parlar molt bé, ell que l'havia maquetat i que, clar, hi va haver de passar per sobre, i el paio em va caure bé aquí. I, bueno, i així va anar fent el dia, anar veient alguna gent.
I al final del dia es va començar allà a muntar una bona party, saps? Va aparèixer en Quico Amat amb els seus tatus, va sortir el, qui l'altre, aquest, l'Artur Estrada, el de Nueva Vulcano, que aquest, clar, no escriu ni, però com que es fa el poeta, doncs pues mira, saps? El pots fotre allà. Va aparèixer en Pau Riba, també, amb les sandàlies, l'Aleix Salvans, que és un tio que ha tret algun... Bueno, és així per dir gent que vaig veure que ha tret coses. Em sembla que ha tret algun recull d'història del punk o de moviments sonors contraculturals adscrits a la dècada dels 80. Sí, sí, és un assaig, això. És un assaig, sí. Té molt bona pinta, això. Sí. Que es diu algo del caos. Sí. Ha de ser interessant, això. Jo no l'he pogut llegir, aquest. Sí, que gestió del caos, em sembla, algú així. El vas conèixer, aquest? El conec de... També és una mica amic del Martí Sales, anava molt amb el Víctor Noble, amb Pau Descansi, i és un típic de Gràcia. Vale. I el hit del Sant Jordi, que em va venir a trobar la Irene Pujades. Sí, en persona. Una altra vegada, no l'havia trobat mai. Una altra vegada. No, és però vam parlar, no? Sí, em vam parlar del llibre i això, perquè li va fer el conte, ell. El conte aquell, i ell em va escriure, i bueno, com que vam acabar quedant, i ens vam trobar a última hora, quan ja estava allò a Gràcia, en plan botelló... Vale. Però vau quedar el dia de Sant Jordi? La Martínez Bernis tirant llibres de males herbes, així... Però bueno, que em va venir a veure i ens vam parlar 3 minuts i ens vam fer una selfie, que ja ens insertarem a... Clar que sí. A postproducció. Bueno, la podem convidar un dia, si vols. Sí, també està... Vam parlar d'això i va acceptar que vindrà... Doncs en el següent programa no crec, però bueno, en l'altre jo crec que l'enredem. Quan aconseguim fer un timing regular, sí, i que sabrem com ho fem, llavors podem començar llavors a convidar gent. Llavors comencem a convidar persones. Sí, també crec que algú d'aquí vol convidar la Maria Buigas, que la convidarem. Doncs convidarem també a la Maria Buigas. Qui és la Buigas? És l'editora del Club Editor. Que l'altre dia vam estar just aquí al costat amb ella a la presentació de l'Aliment. És una dona gran, no? Bueno, és... Bueno, gran, vull dir... És una dona... No té 35 anys. Espectacular. Sí, és molt guai. 35 anys segurament no. Jo diria que en té 37, però... Sí. No, sí, jo crec que de fet una vegada vaig parlar amb ella una estona. És algú molt interessant. Si pot venir. Sí. Doncs sí. I tu, com va anar el teu Sant Jordi? El meu Sant Jordi va anar bé. Molt diferent d'altres coses, o potser del que heu dit. El meu Sant Jordi va consistir en anar a Barcelona i anar parada rere parada a diferents llibreries i parlar amb molts lectors i signar llibres. Però bé, bonic, molt intens. Et comentava abans que arriba un moment en què el cervell comença a liquar-se't i ja no saps ni quin nom escrius ni què fas. Però bé, intens i bonic. I vaig estar a l'Impossible, a la Gigamesh, vaig estar a la Central, a la Laie, i va estar molt bé, la veritat. Sí, sí. Però... I com és això, que et vingui gent en una fila molt llarga i que... Tenen temps de dir-te coses? Sí, jo intento tenir temps de parlar una estona amb qui ve. I sí, hi ha gent que té temps de dir-te coses i gent que t'explica coses i coses molt divertides, o gent que, sí, sí, que t'explica com ha viscut el llibre o com ha viscut qualsevol altra cosa o aventures diverses. Sí, i és divertit, la veritat és que és divertit i és molt intens, és això, és molt intens. És no molta estona per tothom, però sí que en el moment en el que tens la persona davant, doncs jo, un intercanvi molt, molt bestial. A la llibreria, quan he vist això que es firma, veig que en els lectors els hi fa molta il·lusió, perquè a vegades suposo que com que vius tant el llibre que sigui, si t'ha agradat, quan tens l'autor és com si ell formés part de tu o tu de l'autor, una cosa així. I sembla que fa, bueno, quan veus la gent molt il·lusionada. Sí, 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 sí. I és veritat que s'estableixen ràpidament situacions sí, doncs seria intercanvi d'informacions relativament íntimes o relativament potents en un segon. Ja, sí, sí. És com que, ara parlo com a lectoret, com que t'emportes una mica de l'autor amb tu, poder amb una signatura. Doncs sí, sí. També una mica això, també és allò de, no sé, també...
Perquè tu i jo ja m'hem parlat d'això. Jo al final m'ho imagino una mica com una cua de gent, allò que venen allà i et vomiten allà, saps? Saps? I com que jo crec que també deus acabar el dia així com més o menys amb... amb un vòmit, si vols, pot ser d'Arc Ziris i de Cheesecake i de Red Velvet, però una miqueta allò... No t'has d'imaginar tampoc que tothom ve amb vomitona, eh? A vegades et sorprèn de gent que, no, que de fet et deixa el llibre i no intercanvia gaires paraules amb tu, o gent que et ve a firmar el llibre però no és per ell, és per regalar. Però hi ha de tot. Acabes el llibre, acabes el dia molt cansat, o amb el cervell a una altra banda, o sigui, jo vaig acabar i una mica com tu em vaig escapolir del tumulto de Sant Jordi i me'n vaig anar a fer cerveses amb uns quants amics que hi havia molt allunyats i em va anar bé, la veritat, desconnectar una estona i beure cervesa i descansar. Però va ser bonic, intens, sí. I què us vau comprar per Sant Jordi? Em vaig comprar això el dilluns abans de Sant Jordi, ja estava ja amb l'emoció folor de pell i ja vaig haver d'anar a la Taifa, que és una llibreria que es coneix per posar escorbut o després de les presentacions dels llibres, i vaig anar a la Taifa com a mirar aviam què em compro, què em pinta, i vaig veure aquest títol que em va cridar l'atenció, el Sortir a robar cavalls, del Per Peterson. Pots posar aquí. Que és un autor noruec que jo crec que ara està funcionant bastant bé, jo, perquè he vist que hi ha diversos llibres que molta gent, quan vaig penjar una foto a l'Instagram, se l'havia llegit. I és un llibre molt maco sobre un home ja gran que la seva jubilació se'n va estar arreglant una cabana. És un home que està trist, que sembla que ha perdut la família, etc. Homes tristos, cabanes de fusta, les meves coses. I va recordant pues, un estiu en què hi ha una sèrie d'events que el marquen. I el que és molt guai, a més, és que aquest home representa que ha nascut en el moment de la Segona Guerra Mundial i tot està ubicat a Noruega, amb la frontera amb Suècia. I acaba fent que les històries que corren per allà també tinguin a veure amb el tràfic fronterer, amb l'ocupació alemanya i amb coses més campestres d'accidents de caça, de tot això. I descriu amb molt detall i amb molt de carinyo també feines de... Per exemple, explica com serren un bosquet i és preciós com ho explica, vull dir, tenia... Ah, clar. Tens marcat per llegir-nos-ho? Jo crec que sí. Però... Bueno, no, però mira... No, però ja estàs trobat. El tros que sabia, no, però he obert un altre tros i hi ha un altre tros que parla de tallar arbres. Doncs vinga. Però no és tan... Crec que no és tan guai com l'altre, però... Allò, l'Avet ja està Hòstia puta. L'Avet ja està esbrancat i serrat a trossos de la mida adequada per fer-ne tions, és a dir... La meitat d'un soc si fa o no fa. Els he portat al llenyer de 3 en 3 amb el carretó i els he pilat davant. I ara formen una piràmide de quasi 2 metres d'alçada, arrambats contra la paret sota el ràfec. Demà em posaré a partir-los. Fins ara tot ha anat com una seda. Estic content de mi mateix, però la meva esquena ja en té prou per avui. A més, són les 5 tocades, el sol ja s'ha post pel cantó que ha de ser, l'oest. Etc. Bueno, ja veus que és amb bastant detall, però és bastant guai com explica les coses. És com una... És minuciós, bé, a la vegada que minimalista i sec. Sí, I té moments bastant emotius. Jo l'he llegit i a mi em va agradar. És així, és com molt delicat, i això que llavors ho explica també ell quan és gran. Hi ha molta cosa això de viure sol en una cabanya. Però és que aquí també... La motoserra que tinc és una Jones Red. No perquè a mi em sembli que és la millor marca de serres, sinó perquè es veu que aquí la fa servir tothom. I el taller del poble me la van vendre, el van avisar de que només comprés aquesta, o sigui... Perdona, t'he tallat una miqueta, eh? No. Deia això, que està molt bé. Jo el tinc, però no l'he llegit encara. Però després de la teva recomanació i a mi ja me n'havies parlat... I em sembla que aquest autor, que ara fa poc va sortir la mateixa editorial, Club Editor, ha publicat el llibre nou del mateix autor, li van fer una entrevista durant el confinament i la va fer des de la cabanya on viu, que s'assembla una mica a la del llibre. Hòstia, miraré puix. I busqueu-ho, perquè ensenyava la cabanya també, que s'ha convertit com en una cosa mitològica també. Clar, clar. És que a nivell de literatura el que m'agrada molt d'aquest home, pel que he vist que està fent amb les seves, les obres que no he llegit però que ja sé com són i no...
No, que el que fa és que fa un personatge que és molt clarament ell i ho explica, però fent la ficció i fent el que li sembla. Vull dir, ell no va néixer als anys de la Segona Guerra Mundial, però des de, explicat d'una manera totalment personal i des de la jo crec que del que és molt la seva veu, fa ficció i fa unes novel·les que estan guais. Molt bé. I fins aquí el meu llibre de Sant Jordi. Que em sembla que en les altres novel·les del Pil Peterson, a mi m'han explicat, el mateix personatge protagonista d'aquí... És el mateix protagonista en totes les novel·les. No sé si exactament el protagonista, però surt en les altres novel·les. Com... Ho vaig llegir en una entrevista feta, sí, algunes. Homes en la meva situació és ell, les altres cap a Sibèria i Maleixo el riu del temps, que no sé si són ells, sí. Però sí que és com el seu món i és aquest... Sí, té aquest alter ego muntat o aquest bitxo. Molt bé. Jo, tu? És igual, digues. Jo? Doncs jo em vaig comprar aquesta perla per Sant Jordi, que això és Dimonis. Home, pum. Jacint Verdaguer. Apunts de Jacint Verdaguer, la casa d'oració. Jacint Verdaguer i Enric Casasses. Exactament. Pum. Però és que espera't, quan t'expliqui exactament què és, encara al·lucinaràs més. De fet, us llegiré una petita, un petit fragment de la introducció perquè us feu una idea molt per sobre de què va el tema. I diu... Doncs el 1890, o poc abans, Verdaguer va conèixer Joaquim Pinyol, capellà tortosí, de vida una mica estranya, que es dedicava a fer exorcismes. Era alt, prim, de mirada esverada, d'al·lucinat, i tenia uns 60 anys. Aquest home el va impressionar. Verdaguer deia que era el seu metge i el seu mestre, i el va introduir a la pràctica d'exorcismes. Els primers dies només a mirar, i de seguida ben aviat a participar-hi. Primer ho feien en algun lloc de Sants i de seguida van passar a celebrar-se el quart segona del número 7 del carrer Mirallers, la casa d'oració. Un últim pis, rònec i tronadet, on assistien cada vespre els malalts, o posseïts, o esperitats, o possesos, ja no sé com dir-ne, i altres persones crèdules. Pinyol i Verdaguer hi resaven ells i hi feien resar els altres, i si resant algú es posava a fer coses rares, a riure com una histèrica, a revolcar-se, a debatre's... L'un o l'altre dels capellans el calmaven amb més resos, aplicant-los imatges benèfiques, crucifixos, medalles, estampes o esquitxant-los amb una branca de llorer, molla d'aigua beneita o simplement imposant-los les mans al cap tot resant el veniu esperit creador en llatí que sempre fa més efecte. I tot sovint aquestes persones malaltes o víctimes, com en diuen ells, i que per cert en llur majoria són dones, el que fan és parlar. Més ben dit, la seva funció principal és parlar. Estranys esperits es manifesten per boca d'elles. Són Satanàs, Llucifer, el Nunci, el Coper, Judas, Barruel, Farruel, Belial, els dimonis. A vegades els numera, el maligne 1, el maligne 2, perquè són molts, diu que són milions. I alguna vegada Verdaguer allà mateix pren apunts. Normalment és quan ja ha tornat a la seva celda que apunta en un quadern les coses que vol recordar o que vol tenir apuntades del que ha passat aquell vespre a la casa d'oració. Però rarament explica el que hi passa, sobretot anota el que s'hi diu. El resultat n'és un llibre amb un 1% de descripcions d'accions. La resta és diàleg o monòleg entretallat i a voltes, de tant en tant, algun comentari de Verdaguer sobre el que s'ha dit, sobre el que li diu el maligne. Collons. Clar, és una bestialitat. Estic tot això just... Això ho escriu el Casasses. O sigui, el Casasses el que fa és transcriure les notes o els apunts de Verdaguer en què manté aquestes converses amb el dimoni o amb tot de persones... I està confirmat que el Verdaguer feia això? Sí, o sigui, aquests són els quaderns, o sigui, Casasses transcriu literalment aquests quaderns de Verdaguer i llavors hi ha tota una... No, t'explica en un moment determinat amb les instruccions de com llegir-ho, perquè entremig dels apunts de Verdaguer, Casasses el que fa és, sí, és prendre notes ells, és comentar els apunts de Verdaguer... És que fa com de DJ. Sí. I a més t'ho transcriu literalment, o sigui, quan Verdaguer té una cosa tatxada, te la tatxa, quan hi ha alguna cosa tan tatxada que no es pot ni llegir, et marca, que hi ha un fragment que està tan tatxat que ni tan sols el puc llegir. Que és com si fes scratch. I aquest és, això és el que jo em vaig comprar per Sant Jordi. És tot un món i me n'he llegit una petita part.
però bé. Us heu fixat que quan ha començat a llegir el de que ha arribat com una ventada de vent? T'has fixat o no? Jo crec que estem... Jo sí, tenim... jo noto olor de Siri. Va, sí, que... Bueno, poder ser els llibres, però m'ha vingut una bafrada de Siri. Tenim esperits de Verdaguer voltant per aquí, Sí. Podria ser, de Verdaguer o de Vés a Saber, no? A més, tinc ganes, perquè clar, jo sí que el que havia llegit era En defensa pròpia, i allà el dels exorcismes semblava que estava... que estava metillo, però tampoc que quedava molt clar. I... Crec que en la introducció Casasses ho posa una mica a lloc i situa la relació de Verdaguer amb aquest, no, amb aquest capellà concret que jo he nombrat i amb tota aquesta gent que feien aquest seguit d'accions o d'exorcismes, i ho posa una mica, o sigui, explica una mica la relació que va tenir amb ells i com va evolucionar amb el temps i com va canviar i com Verdaguer en el fons anava bastant per lliure en molts sentits. Però sí, això és un... Com un interès científic, metafísic, amb el tema... Sí. I de fet Casasses també ho diu, Jo parlaré de dimonis, però evidentment estic parlant de suposats dimonis, i parlaré de posseïts, però estic parlant de suposats posseïts. El que passa és que no ho apuntaré cada vegada. Ens fiquem a dintre d'aquest món i ens hi submergim. M'ha fet gràcia quan diu allò dels milers, dels dimonis, diu, mania número 1, número 2, perquè n'hi ha molts. De fet, hi ha, és una cosa que ràpidament trobaràs un article de blog on es discuteix, diferents sants, escriptors i això, han debatut sobre el nombre de dimonis que hi ha. I alguns diuen que n'hi ha tants com partícules, com a cada polsim d'aire n'hi ha un, altres els enumeren segons coses que es deia a la Bíblia. Hi ha tot un debat estúpid que crec que ja s'ha passat de moda aquest debat. Però, bé, ja dic que és estúpid, però per desgràcia el debat de quants dimonis hi ha en la creació. A mi l'imaginari demoníac m'interessa molt, Allò, els exèrcits de dimonis fent coses terribles, que en el fons no deixa de ser fent coses que humanament imaginem que els dimonis fan, m'interessa. Sí, o agafar allò, la llista aquella dels 72 dimonis del rei Salomó, i que cada un a més té com uns usos, i bueno, que és una versió perversa del santoral. Bueno, però hi arriba un punt que ja són dimonis i ja... Són com sants, o que, bueno, com que ja deixen de tenir aquesta idea de la maldat, sinó que passen a ser com entitats. Parlant del dimoni, hi ha un llibre que a mi m'agrada molt, que té un nom així tot curiós, però que em sembla un pou d'anècdotes i de coneixement sobre la figura del dimoni, precisament, que és un llibre que es diu El dimoni és català, i us prometo que el recomano profundíssimament. El buscarem. Busqueu-lo. I l'escriptora té també un blog, que també li he fet una ullada alguna vegada, que també, o sigui, molt divertit, molt interessant. Només allò, simplement la llista de noms, de possibilitats de noms que es dona a la figura del dimoni, no te l'acabes, o sigui, no te l'acabes. No parlaves de 70 dimonis, no, de noms n'hi ha per... Bueno. Pot ser, el diable és català? Doncs sí, el diable és català. Vale. Sílvia Dominic. Sílvia Lagarda Mata. Ah, no, perdó, Sílvia Lagarda Mata. Sí. Vale. Ah, doncs ha de ser interessant aquest. Doncs sí, molt, el porto un dia per ensenyar-ho. Vale. Sí, però molt. I Toni, tu què? Jo no he llegit gaire, però pels llibreters per Sant Jordi no podem llegir gaire. Vaig llegir aquest, que se m'allarguen molt els llibres, El meu any de repòs i relaxació. Té una imatge a la portada que és com victoriana, que jo crec que va una mica rebuf, que no sé si l'heu vista, que no, tampoc és molt bona la sèrie. Una que es diu Els Bridgerton, que és una sèrie aquesta victoriana, que tot és gent guapíssima, amb vestits victorians, bueno, que és molt dolenta. Però va tenir molt èxit i no sé, ha anat a parar una foto així victoriana a la portada. Tot això per què ho dic? Ho dic perquè la història passa l'any 2001, que és una noia que té un projecte que és no sortir de casa i dormir tot el dia. I el llibre és això, totes les novel·les és gent que vol fer coses i aquesta és al revés, la protagonista no vol fer res, vol quedar-se a casa i dormir. Al principi el que fa és quedar-se a casa i mirar pel·lícules del Harrison Ford
I l'actriu... I de la Wally... La, sí, la Guapi... Guapi Wolver, que sí? Sí, i llavors coneix una terapeuta, l'enganya, i aquesta terapeuta li va fent receptes de pastilles i amb això va aconseguint cada cop dormir més. Llavors la novel·la van passant coses i es va liant. Amb un tipus d'aquestes pastilles la noia es dona compte que dorm però que també té actes de, com de sonàmbula. I llavors fa coses i no se n'en recorda que les ha fet. I bueno, llavors la cosa es va liant. Bueno, és com una antinovel·la. Em va semblar que era com una novel·la així que va una mica en contra molt existencialista de totes les novel·les. Jo la vaig llegir fa un temps i a mi em va agradar molt, també. Otessa Mosfec, no?, que és l'escriptora, sí, me la va situar com a un lloc de dir, vull estar molt pendent del que fa aquesta dona. I ara em sembla que n'ha tret un que va, sí, d'una noia que arriba en un poble nou i passejant es troba com una nota escrita, que és com una confessió d'un assassinat, però no hi ha cap cos. I llavors la noia vol saber si realment ha passat o no ha passat. Sí. Jo me l'he comprat i m'he llegit les 10 primeres pàgines i no més. Té molt bona pinta, també. No sé, ha de ser una autora molt interessant. Diuen que el previ d'aquest, que no m'he llegit, també és espectacular. O sigui, m'han dit que és com... Bueno, que s'ha de llegir tant com es pugui aquesta noia. Sembla molt guai. A mi aquest em va semblar un llibre molt... I molt punky, molt ràpid, no? Això el que estava... Bueno, no sé, ara he trobat un tros que... Allò que deies de quan comença a somiar i, bueno, que sí que té aquest punt de diari que aquí deia com... Epa, un perrito. Hola. Al principi somiava molt, sobretot quan va començar la calor forta de l'estiu i l'aire del meu pis es va tornar dens com la fredor... Joder, avui em suspenc... Merda, es manca de pàgina. Bueno, que l'aire es va tornar xungo amb la fredor insalubre de l'aire condicionat. I la doctora Tattle deia que els meus somnis podien ser indicatius de fins a quin punt feien efecte alguns dels medicaments. Va suggerir que portés un registre dels somnis per tal de seguir la intensitat cada vegada menor del patiment. Sí, sí. Aquí és quan s'enreda la... No, però he vist diversos trossos i aquí va... Jo he vist com tot el que he follejat eren punts de símptomes o de... Sí, sí. Sí, hi ha molta pastilla... Molta pastilla, molt alcohol... Alcohol, em sembla que també n'hi ha bastant. Sí. Internet, també chatear online, que pot ser addictiu. No, internet representa que és l'any 2001 i encara no hi és gaire, hi ha molta tele. Mira, exacte, mira molt la tele. Sí. I de fet jo me'l vaig llegir en anglès i també tenia aquesta portada. Ah, doncs podem respectar. A mi em va semblar boníssima, no sé, em va encantar, perquè és el que dius, o sigui... No, bueno, hi ha un decalaix entre el... Entre la il·lustració i el text, que és molt contemporani. Sí. Però a mi em va encantar. De fet, jo la foto la trobo maca, eh? Sí, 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 sí. I res, Otessa Mosfec, sí. Sí, molt recomanable. A mi m'ha anat bé per aquests dies d'així tan hardcores del Sant Jordi, com un canvi de... Somiar que com et empastillaves i dormies, sí, no? Sí, sí. Que està com així. I l'altra cosa que he llegit, molt diferent, ja quan he acabat aquesta, és la Natalia Cerezo, que és una noia molt jove, és la seva primera novel·la, que és una cosa així com... Les comparacions no estan bé, però és com una espècie de... d'estil així, Mercè Rodoreda, però molt ben escrit, molt delicat també, molt de records, una novel·la més clàssica, no té res a veure amb això de l'Otessa. Però jo li posaria un notable, un excel·lent, eh? amb les eines que està jugant i tot, també molt bona. Posem-la aquí que es vegi una mica. Estan les dues coses així... I jo n'he portat una altra també, que és trampa, perquè no me'l vaig comprar per Sant Jordi, però ja feia els dos programes que hem fet antigament que el duia per parlar-ne un moment i no em vaig parlar mai. Doncs hem de parlar. O sigui que faig un molt breu, allò, us parlo molt breument d'aquest llibre que es diu Les Madres No, que però és d'una... Podria ser perfectament de Sant Jordi. Sí, sí, podria ser perfectament de Sant Jordi, a nivell de que és molt recent aquest llibre.
i es diu Les Madres No, i és d'una autora basca que es diu Katixa Aguirre. Posa. I és un llibre que fa un joc, no?, amb l'autoficció, fins al punt que et penses que el que t'està relatant és real i et poses a buscar-ho a Google i t'adones que no, perquè et parla d'una protagonista que podria ser l'escriptora, que s'obsessiona o que s'interessa molt profundament per la història d'una mare que ofega els seus dos bessons a una banyera. Sí. I llavors comença a intentar entendre o a intentar submergir-se en aquest moment, en aquest assassinat i en el que pot dur a una mare a fer tot això, tenint en compte que l'autora o la suposada autora d'aquest llibre, en el sentit de la narradora, està embarassada quan posa a investigar-se tot això. I és un llibre que a mi m'ha semblat molt, molt interessant, fa un anàlisi, un estudi, un aprofundiment al voltant d'idees com de la maternitat. Que... Jo el vaig llegir fa uns mesos en català. Uh-huh. I també el vaig trobar com molt fosc, molt... Uh-huh. Em va enganxar bastant, eh? Aquesta cosa que no arriba a ser una novel·la negra, però té com molt misteri, és com molt angoixant. Podria ser un thriller, vaig pensar que era molt interessant. I llavors també que hi ha... Hi ha tota una corrent nova d'autores basques que algun dia n'hem de parlar d'això. Que jo crec que la Katixa Aguirre és una d'elles. Sí. Jo últimament he estat anant al País Basc intentant tornar cada vegada que hi anava amb literatura basca. Aquest és un dels llibres amb els que vaig tornar d'aquí, que no és un Sant Jordi, i també vaig tornar una altra vegada amb Uxue Alberdi, amb un llibre, Jenny Joplin, un llibre que em va agradar molt també. Jenny Joplin hem de parlar també un dia. Vale. Llavors hi ha aquell altre, va sortir un Periscopi, Rodríguez... Sí, Un cor massa gran. Aquest, això, que sí? També és, sí, una autora molt interessant. De contes, sí. Hi ha una que ha tret una que es diu La casa del padre, que tothom diu que és molt bona també. Vull dir que hi ha una corrent molt interessant d'autores basques. Doncs un dia ens emplacem a parlar-ne. Sí. Doncs, molt bé. Doncs bueno, ja... Parlem un altre dia, no? Doncs sí. Ah, però ho hem ajuntat tot? O no? Ah. Hòstia puta, Toni!